en primer lloc, parlaríem de per què aquest diccionari dels diputats de la Mancomunitat. Com sorgeix aquest projecte, Josep? Bé, el projecte té un inici en una reunió que fem a la Diputació de Barcelona. Si no recordo malament, era a finals del 2013, amb la Rosa Serra, que ens deu escoltar, que aleshores era coordinadora de l'àrea de coneixement i noves tecnologies, i ens proposen de tirar endavant un projecte. No ens diuen quin projecte, vinculant els centres d'estudis i tot el territori. I això ho comencem a pensar, en principi surten diverses idees, però finalment qualla aquesta d'anar a veure qui eren els diputats de la Mancomunitat. Per una banda, s'havia parlat molt ja de l'obra i es preparaven exposicions que es va fer a la Diputació de Barcelona, que també es van fer als altres àmbits territorials sobre l'obra de la Mancomunitat, però sí que es coneixien alguns dels diputats més remarcables, que potser després van tindre més presència política ja en l'època de la República, però no coneixíem els diputats molts que es movien en un àmbit més local o més territorial, comarcal, que podríem dir. I això és el que ens va impulsar a tirar endavant aquest projecte. Si jo hi tinc alguna cosa a veure és perquè també havia estudiat un diputat provincial i de la Mancomunitat del meu poble, i en el sentit de veure que era el més important que havíem tingut durant el primer terç del segle XX, i no només perquè va ser diputat provincial i de la Mancomunitat, sinó per tot el que havia fet el poble, el primer alcalde republicà, el territori de l'Alba, això per pensar que evidentment analitzar aquests personatges pot ser molt interessant. Llavors ens posem en contacte amb l'Enric Pujol, que ja ell havia participat en un llibre de la Mancomunitat de Catalunya, de Barcells, i doncs comencem a participar d'aquest projecte. El 2014 ja em penso que ja queda bastant definit, a primers del 2015 ja es poden començar a introduir dades a la web que es crea, després de crear tota una xarxa de col·laboradors i coordinadors territorials. El 2015, també, que és el maig, signem un conveni amb la Diputació de Barcelona, el signen el president Salvador Esteve i el president de l'IRMO, que aleshores era en Lluís Puig. Això passa a tota l'àrea de presidència de la Diputació, que porta el Xavier Forcadell. I primer creem la primera part del projecte, que és la web. Aquests dies no està visible, us dic, però abans a final de mes acabarà d'estar visible. I la primavera del 2017 ja comencem a parlar amb la Diputació de veure si es pot fer una publicació al diccionari proper. I és a partir de mitjans del 2017 que es comença a fer una revisió de totes les veus, de totes les biografies, es complementen amb noves informacions, la bibliografia. Penseu que és un projecte que va implicar moltíssima gent perquè justament la massa de diputats que desconeixíem era immensa. I fora de les figures més conegudes, que en parlarem d'algunes després, doncs la immensa majoria eren diputats desconeguts. Com que era un organisme que abastava tot el territori de les 4 diputacions, aleshores calia que gent dels centres d'estudi, gent del territori, pogués fer una feina d'investigació en molts casos sobre diputats dels quals no en teníem pràcticament o molt poques notícies i alguns cap.
I això, doncs, per això aquest va ser tan laboriós, això de, diguem, aquests plaços que va dient, que anava explicant en Josep. Vull dir, realment era una feinada... Penseu que al total serien una 50ena de redactors que, afegint-hi la gent que va treballar amb edició i els coordinadors territorials, estem parlant d'unes entre 60 i 70 persones que van participar en tot el projecte.